però la quantitat de treball que generen aquests negocis és més reduïda. I tenen un altre tema que és molt important, és el tema de la proximitat, que també això ho repeteixen totes les normatives. La gestió de residus té que caracteritzar-se per la proximitat. Això és importantíssim, perquè què passa? Que el que està fent avui en dia, s'ha fet des del 97 ja s'ha de dir, i ara en aquest pla que tenim ara entre mans encara és pitjor, s'han anat a buscar grans infraestructures de gestió de residus. Aquestes grans infraestructures de gestió de residus que van començar a construir-se i en la seva primera fase van anar prou a pressa, els que es van apuntar a fronte perquè hi havia fons europeus, i van rebre prou fons europeus per fer això, però conforme aquests fons europeus van anar retardant-se en arribar, la construcció d'aquestes plantes ha anat cada volta sent més lenta. I s'ha generat un desequilibri molt gran en el País Valencià. De 10 plantes de tractament que tenien que haver-se construït, només n'hi ha 8 que estiguen en funcionament. I en la província de València només n'hi ha 2 de les que tenien que estar en funcionament, que em sembla que eren 8 també previstes. I per tant s'ha produït un doble problema. Primer, que el que fèiem era concentrar, agafem residus d'una gran part molt escampada i es concentren tots per a dur-los tots al mateix lloc. Quin era el problema? Primer, que les instal·lacions que generen van a generar molts problemes, moltes molèsties, i el problema eren les poses. Però no és el mateix escampar petites plantes de tractament pel voltant del territori que generar grans plantes que acumulen una gran quantitat de residus. Quan més gran és la planta, més dificultat de tractament. Més dificultat de tractament, més molèsties generades. Quin és el resultat? Que si en la costa pràcticament no n'hi ha plantes de tractament, i això és especialment evident en la província de València, i totes les plantes van a l'interior, on no viu ningú, o viuen 4 llauradors desgraciats, que són els que queden aguantant encara la terra, que no sé el que tardaran en deixar-ho ja, perquè al pas que anem, a poc això també desapareixerà, doncs se'n va tot cap a l'interior i a la costa no hi ha res. Hi ha excepcions, la zona del sud de la província d'Alacant, les plantes de tractament estan en l'interior de la costa, llavors els alemans, anem a por ara d'ella, són una productora de molèsties i coses estranyes, no? I ara són molt grans. Per tant, el criteri de proximitat no es complís. Com damunt, ja, si sabem de totes les plantes, aquest criteri no es compliria. Com damunt d'això, n'han fet moltes menys de les que en realitat feien falta, resulta que el criteri de proximitat encara es complís menys. Tenim un gravíssim problema, i és que, conforme anem del nord cap al sud del País Valencià, quan més al nord hi ha menys plantes fetes de les que tindrien que estar, quan més al sud més. Conclusió, com el tractament de residus és autonòmic bàsicament, des de Castelló i des de València, sobretot del Xúquer cap amunt, s'envien els residus del Xúquer cap avall, i especialment a la província d'Alacant. Villena, Xixona, Campello, Alacant, són les que estan rebent quantitat ingents de residus. No es complixen ningú dels estàndards que diuen que s'haurien de complir en quant a la quantitat de rebuig. És a dir, les plantes entren una quantitat determinada de residus, i això es processa i una part no es pot recuperar i té que anar a un abocador, que està en la mateixa planta normalment. Es considera que el mínim acceptable seria que es rebutjara el 40%. Això seria el mínim, però el màxim. Més d'un 40% no seria tolerable, i un 40% ja és moltíssim. Ja és moltíssim. En les plantes, segons les dades oficials de la Conselleria, la mitja està, actualment el rebuig estarà sobre el 77%. I hi ha plantes que el rebuig passa normalment del 90%, inclús en alguns casos puntuals del 98%. Hi ha plantes que directament els camions entren i van a l'abocador sense passar per la planta. Això ho ha vist jo
en fotos i imatges en la planta del Campello, perquè he parlat de les plantes estan situades d'una forma que no es poden imaginar les plantes que són. És almenys la gent s'ha queixat allí blanc, aquell volar blanc. En el Campello està fora del poble, però amagat en una espècie de barranconat, però al costat proper d'una urbanització. I la planta del Campello, que està en la zona d'Alacant, de residus, tracta els residus de la zona de les Marines, i està en una zona que no tracta els residus de la zona que té. Això és un criteri de proximitat. Tots els residus, des de la vall de Gallera, on està des de la vall de Gallera, la vall de la Guai, tot això, cap avall, fins a la vila, tot se'n va a la planta del Campello. I, bueno, tenim un puesto, tenim un puesto central, en la comarca. És com si diguem, a quin puesto podem posar el més lluny de tots? Eixa, perquè a més està inclús fora d'això. Eixa planta genera enormes molèsties, i no poden tratar tot el que entra. Està mal construïda, genera exiliats, les persones que viuen en la zona eixa no es pot viure, jo estar allí, us ho promet, allí no es pot estar. Una vegada, estar allí 10 minuts i t'agarra mal de cap i agonia, 10 minuts, Jo no penso en les persones que estan vivint allí tot l'any, els que no ho compren com poden suportar allà. Clar, el problema que tens és una casa que has comprat per viure, com és aquí no ho vens això, que tindràs que enganyar-lo. Esperant un dia que no compra l'aire, i com eixa que li venia, quan hi ha les pel·lícules que diuen, no, els pisos de categoria, no sé que està per un aeroport, no? Com no passava l'avió en aquest moment, el van enganyar. Però això és igual. És un problema gravíssim. I què passa? Que arriba a un punt en què hem arribat a la conclusió de que el pla del 97, que al principi no es va desenvolupar perquè hi havia molts problemes, va vindre un punt en què és com si haguem dit, sí, bo, per què tenim que seguir trabajant el cap en això? Si hi ha una cosa que encara ens pot generar més negoci, perquè clar, ells ho plantegen això des del punt de vista del negoci, que això no es complís el criteri de proximitat ni el criteri de reutilització i tot això, perquè criteris de proximitat i de reutilització i de minimizació generen economies locals. Això beneficia xicotetes empreses a petita escala que a nivell local es dediquen a generar o promoure el negoci local. Ells això no els interessa perquè si el que fer és guanyar. Un dia s'aplana que no va molt a forrar, i per tant el que necessita és generar grans volums de residus per generar grans infraestructures que es donen a grans empreses a través de mecanismes que no són massa clars. L'home este parra que l'han tingut de company de diputada, això no m'ho queda més tant. Este home té interessos directes en terrenos vinculats a la planta de Llanera. Per tant, vull dir, clar, qui té interès el tio en què tira tot això avant, perquè si ell mateix va guanyar una quantitat de diners importantíssima només pel fet que això, només per la recalificació ja guanyarà diners, doncs imagineu-se la resta de les coses, no? Les interessa aquest tipus de qüestions. No és ben dir, una cosa que encara és millor que això és cremar la cosa. En la cadena que s'accepta internacionalment i que està en totes les lleis normatives i directives de la Unió Europea, hi ha una gradació, una gradació de com s'ha de tratar residus. El primer, minimitzar i procurar no fer residus. Nosaltres aneu a Alemanya, no sé si en tots els llocs, però jo vaig estar fa 3 estius encara d'uns amics, en Nordrhein-Westfàlia, en Renània, que és la zona més desenvolupada d'Alemanya, on està Bonn, Polònia, tot això, on hi havia feien 2 passos i tot ciutats de 100.000 habitants, la més xicoteta, i estan totes apegades a Alemanya. Allí en aquesta zona, jo he insistit, no sé si tota Alemanya és igual, però m'imagino que està molt paregut, a mi em va sorprendre molt, primer la gestió que fan de residus en sa casa, que ho tenen tot molt arreglat, i al supermercat i les botelles de plàstic van en les tornes, en els supermercats. Per ser diners... Sí, efectivament, és com aquí abans, la botella de casera, ara dia, què vam? 2 cèntims, 2 cèntims que no tornen. Em va sorprendre moltíssim, vaig estar en una festa, no era una festa de la cervesa perquè no era l'època, era en agost, però en un poble, que allí una festa en estiu, tota la gent del carrer, tirava en el riu, una cosa molt guapeta, I allà estaven
immaculat. No podeu imaginar-se lo net que estava tot allà. I com pot ser? Això a mi, a l'Índia, a tenir que ple de papereres per aconseguir que en terra no trobaran massa coses, no? Allí ni hi havia papereres ni hi havia res en terra. I això com pot ser? A la banda de que la gent és de civilitzar, que quan tu anaves a demanar una cervesa, primer cervesa de pal no hi havia. I quan anaves a demanar una cervesa, el donaven un got i el cobraven €1, un got de plàstic, el cobraven €1 del got. Doncs tu això va dir el test per tu. Quan tu vols una cervesa, te l'ompli, pagues. Quan acabes, tornes el got i el tornes a l'euro. Resultat, i en el piso hi havia res, net, completament. Això és una forma de minimitzar i generar insistís i economia local, primera. Una altra que està minimitzada és la segona, la reutilització, que està molt vinculada una a l'altra. I totes les coses que puguem tornar a gastar, no reprocessar-les, perquè això és una barbaritat. El que no es pugui gastar, o sigui, el que no es pugui tornar a utilitzar, o sigui, el que no hagi pogut evitar produir i el que no es pugui tornar a utilitzar, reciclar. Per reciclar hi ha que separar, perquè no separem ni podem reutilitzar, ni podem reutilitzar ni podem tampoc tornar a processar. I quin és l'objectiu al final? Deixar que el que és la part orgànica, el menjar, el que ens sobra del menjar, això siga el mínim possible per això fer abonos per a la terra i reduir la part que es dedica a la química i l'agricultura. Tratar de tornar a recomposar en la mesura possible això i procurar evitar-se també altres elements d'industrialització en l'agricultura. Quan tot això s'ha complit i ja no queda res en el que ens sobra, hi ha una possibilitat que és la de cremar-ho. En tot això, al final, la incineració, que es pot concebre com s'anomena valorització energètica de residus. És a dir, ja hem disminuït la quantitat de residus que hem produït, hem reutilitzat tot el que hem pogut, hem reciclat tot el que hem pogut, i en el que ens queda de tot això, en comptes d'anar directament al soterrar-ho, doncs podem plantejar-se el que cremar-ho. Cremar té problemes. Problemes. El primer problema és que quan tu cremes tot el que va dins, i tot el que va dins no tot és bo. I sobretot tenint en compte que si no has tot el que, per molt que tu vulguis separar, sempre hi ha coses que no es poden separar. I acaben en aquesta fracció, però acaben arribant coses que no li volien carregar. Metalls pesats, furans, i algunes coses que inclús que encara que tu separes tot, van aparèixer. Per tant, la incineració és problemàtica, però diuen que hi ha alguns sistemes que podrien ser més o més tolerables. De tota manera, les normatives europees, que és el que es va estranger, això ho contempla sempre com l'últim. No es veurà que el 20% que no hem pogut acabar això, cremar així, no, així és la solució. El 40% del volum de lo que es crema segueixen residus, segueixen sent cendres que s'han de soterrar en algun lloc. I per tant el problema de l'abocador no acabem de fer-ho desaparèixer. És a dir, si al final suposem que el 60% dels residus se'n van a cremar-se, encara d'aquest 60% tindrem aproximadament un 30% que tindrem que seguir soterrant en algun lloc, sense haver complit ningú dels esquemes que hem tingut abans. Com que les incineradores han generat molta polèmica, i de fet n'hi ha una, que és la primera que anava davant, que era en Castelló, que era on estava el problema més greu, que la Vandal va gestionar una polèmica molt forta, però ara ja pareix que no hagin aporat incineradores específiques, però estan negociant amb les cementeres per a cremar els residus allí. Ja va passar quan el problema de les càrniques, que és un dels residus que volien cremar les cementeres, ja va haver molta polèmica en això, i ara estem parlant de Bunyol, Sant Vicent, que són les grans cementeris que tenim al País Valencià, i cremar allí els residus. En definitiva, generar un altre problema, perquè a més de les cementeres i les instal·lacions específiques per a cremar residus ja podien sorgir molts problemes
en les cimenteres que no tenen res d'això, encara els problemes van a ser més grossos.